Bones festes. Saps què hi ha aquest Nadal a TV3? Què? Què? No ho sé! Això no m'havia passat mai a mi! Diversió sense límits. Perdó. I'm a rapper machine. I'm a rapper machine. Er ist eine Ratzmaschine. Ob es noch mal langsamer? Knecht Ruprecht. He's the man with the Knöppel in his hand. Knecht Ruprecht. Ja, das habe ich jetzt verstanden. Sehr witzig, Sie. El cinema amb més marxa. Aquestes festes a TV3. Si t'ho pregunten, eren 50. I eren serps, de cascavell.